meva mare es diu Míriam. Disculpa, la meva pregunta, però ets humana? Esclar, em dic Lucy Pérez. Saluda. Per què? No sé, és el que fa la gent quan es coneix per primera vegada. Bé, aleshores, permet que em presenti. El meu nom és Eddie. Em preguntava, senyor Eddie, em podria dir on soc? No ho saps? Ets a Nàrnia. És preciós, però és real. És clar que és real, tan real com el nas a la teva cara. Per cert, m'agradaria molt presentar-te a una bona amiga meva. Ella es diu Tutu. Fa molt de fred aquí. Voldries anar a casa seva a prendre té? Segur que té sardines. Suposo que podrà anar una estoneta. Si té sardines... M'he quedat dormida. Quina hora és? Me n'hauria d'anar. No està bé, saps? Senyora Tumnus, m'estàs espantant. Què ha passat? Què has fet? No és res que hagi fet, és el que estic fent ara. I què estàs fent? Estic segrestant la bruixa blanca. No entenc. La bruixa blanca de la reina de Nàrnia és qui manté sempre líder, sempre fa fred. Ella va donar ordres, Si trobo un humà en el bosc, estic obligada a entregar-lo. Però, senyora Tumnus, tu no. Pensava que eres la meva amiga. Ràpid, hem de donar-nos pres a la policia secretària. Ei, nois, ja sóc aquí. Oh, vaja, ja s'ha acabat el joc. Per què se'ns el teu amagatall? Crec que no saps jugar molt bé, Lucy. No m'heu trobat a faltar? D'això es tracta el joc. Però si he estat hores fora. Què dius? És d'aquí al Maria, tot un món. Està tot nevat. I he presenté amb una criatura d'allà. Es deia Tumnus. Sí. La Lucy té raó. I al meu armari hi ha un cavall jugant a escacs amb una granota. Per què no em creuen? I tornaré i els portaré prova. M'he quedat dormida. Quina hora és? Me n'hauria d'anar. No està bé, saps? Senyora Tumnus, m'estàs espantant. Què ha passat? Què has fet? No és res que hagi fet, és el que estic fent ara. I què estàs fent? Estic segrestant la bruixa blanca. No entenc. La bruixa blanca de la reina de Nàrnia és qui manté sempre líder, sempre fa fred. Ella va donar ordres, Si trobo un humà en el bosc, estic obligada a entregar-lo. Però, senyora Tumnus, tu no. Pensava que eres la meva amiga. Ràpid, hem de donar-nos pres a la policia secretària. Ei, nois, ja sóc aquí. Oh, vaja, ja s'ha acabat el joc. Per què se'ns el teu amagatall? Crec que no saps jugar molt bé, Lucy. No m'heu trobat a faltar? D'això es tracta el joc. Però si he estat hores fora. Què dius? És d'aquí al Maria, tot un món. Està tot nevat. I he presenté amb una criatura d'allà. Es deia Tumnus. Sí. La Lucy té raó. I al meu armari hi ha un cavall jugant a escacs amb una granota. Per què no em creuen? I tornaré i els portaré prova. Lucy, crec que ja et crec. Aquí. Què passa ara, Girardic? No estic segur, Sa Majestat. Si això és un nan molt lleig. Hi ha més com tu? Sí, 4. Lucy, No se'ns va demanar que et tornés això. com està Tumnus? La bruixa blanca l'ha empresonat. No ho sabeu? Però per què? Es veu que algú es va jugar que va tenir contacte amb humans i no ho havia donat. Sí, Edmund, vaig conèixer la bruixa blanca al bosc i em va dir que vingués.
Les meves disculpes, afortunat preferit de la reina. O potser no tan afortunat. Segueix-me. No hauries de tenir-ne un igual que aquest. Digues, Edmund, són les teves germanes sordes? No. I és el teu germà poc intel·ligent? No, què? Aleshores, com t'atreves a venir aquí sol? Ho he intentat. Edmund, t'he demanat molt poc. Ells no m'escolten. I no has pogut fer ni això. Els he portat fins a mig camí, al costat de casa d'en Tumnus, amb els dos castors. Mogri, ja saps què fer. Per aquí, per nyam-nyam. Ginalric, prepareu-vos per trobar-los. Pensa de quina banda estàs fidel·lam, si la meva o la d'ells. Apareix! Ja sabies això, veritat? Pareu els dos! Això no ajudarà a l'Edmund. Només Aslan pot ajudar-lo ara. Doncs porta'ns fins ell. Atrapeu-los! Crec que és perquè no el coneix, però jo no veig Aslan per cap lloc. No, perquè ell està allà. Aslan, hem vingut a per la teva ajuda. Benvinguts, Peter, Susan i Lucy. Però, on està l'Edmund? És la raó per la qual hem vingut. L'Edmund ha sigut capturat per la bruixa blanca. Està traït, majestat. Calmeu-vos, estimats. Farem tot el possible per l'Edmund, però serà més difícil del que us penseu. Narnia està fundada en una màgia profunda i ha de ser un home que s'asseia al tron com a àrbitre. I aquest home ets tu, Peter. Edmund! No hi ha necessitat de parlar amb Edmund sobre què vols casar. Estàs bé? Tinc una mica de fred. Anem a descansar. Ei, nois! La bruixa ha demanat una reunió amb Aslan. Ve de camí. Què és el que vol? Ningú ho sap. Per què no em vas deixar matar l'Edmund quan vas tenir l'oportunitat? Res ha canviat. L'Edmund morirà exactament com jo havia planejat. Sa majestat, General Odmin, arribes una mica tard. sento el retras. Estava posant en ordre les tropes i no puc... No vull sentir les teves històries. Preparat? A la seva disposició, senyor. Jadis, reina de Nàrnia! Jadis, reina de Nàrnia! Jadis, reina de Nàrnia! Jadis, reina de Nàrnia! Jadis, reina de Ets un traïdor Nàrnia! dels teus, Aslan. Has oblidat la màgia profunda? No em recitis la llei, bruixa. Jo estava allà quan es va escriure. Aleshores hauries de conèixer-la bé. Tot traïdor em pertany. El que dius és veritat, però no és el correcte. Ha renunciat al seu dret per la sang d'Edmund. Hi haurà una guerra igualment? Res ha canviat. Demà serà un dia dur. Vinga, nois, ara tots a dormir. Sí, demà serà un dia cansat. Contempleu el gran Aslan! I ara què, Aslan? Què ha guanyat? De veritat pensaves que fent això salvaries a l'home traïdor? Que això aplacaries la màgia profunda? Però... com siguis mort, què m'impedis a mi matar-lo també?
igual que jo. Anem a reunir les tropes. El teu germà vol que supervisis els arquers i la terra alta. Té molta fe en tu. L'he qüestionat, però m'ha convençut. Estan venint, Arquesa. Guanyarem aquesta batalla. Soldats d'Àzar! Avui enfrontarem una dura batalla, probablement molt costosa. Així que continuem. Aslan! Tumnus! Però van veure el ganivet. La bruixa no té coneixement de tota la màgia profunda. Molt bé, nois. Ho heu aconseguit. Heu alliberat a Nàrnia. Feia molt de temps que Nàrnia us necessitava. I per fi, vosaltres, fills d'Aran, ho heu aconseguit. Us heu convertit en els hereus del tro per governar Nàrnia. Visca Nàrnia! Visca! Moltes gràcies per venir, jo crec que ha sigut fantàstic i les cares dels nens i nenes que estaven aquí era per veure-les, Heu mantingut l'emoció de tota l'obra, I això no pot dir molta gent, Així que un fort aplaudiment i moltes gràcies.